El Sant Cristóbal ja ha atrapat l'Olot. La victòria per 1-0 contra el Vilafranca, combinada amb la derrota dels garrotxins al camp del Coe Lascó, situen els d'Oliver Vallabriga segons amb els mateixos 47 punts. A més, el partit entre Girona i Manresa, tercer contra quart, es va ajornar per Covid, i la derrota del Peralada amplia a 9 els punts que tenen els de Can Anglada respecte al sisè, el Sant Andreu, el primer equip fora del play-off. El quadre parroquial no ho ha tingut fàcil contra un Vilafranca que està passant pel seu pitjor moment. Escofet amb un xut ben aturat per Carles i un cop de cap d'Òscar Sierra a la sortida d'un córner han estat les millors ocasions en la primera part. En el segon temps ho ha provat d'inici Mario Domingo en una falta que ha sortit fregant el pal. També David Toro i Pobes des de fora de l'àrea han buscat sorprendre el porter del Vilafranca. Dani Sánchez ha tingut la millor ocasió pels visitants, però en el minut 70, Pobes ha aprofitat una assistència de Ion Vázquez per batre Xavi Mañas de xut creuat. Hay que competir como lo hemos hecho, intentar ganar los partidos. Hemos otra vez defendido muy bien, no se han generado ninguna ocasión. Y bueno, hemos tenido poquitas, pero la que hemos tenido la hemos metido. Eso no lo vamos a cambiar. Sabemos que hay una ilusión, que generamos esa ilusión. Sabemos que estamos muy ilusionados, que hemos hecho una temporada muy buena hasta el día de hoy, que llevamos muchos partidos o muchas jornadas en playoff. Abde ha pogut ampliar les diferències al final. El Sant Cristóbal visitarà el Figueres en la propera jornada.